La solució és possible. El món no necessita més menjar, necessita més gent compromesa. Amb aquest lema s'encapçala la nova campanya de Mans Unides, la segona part del trienni que va començar l'any passat contra la fam. L'any passat va ser el plantar i el recollir, i aquest any és donar-nos compte que aquesta tercera part d'aliments que es produeixen en aquest planeta els despreciem i els llancem. Per conscienciar, un testimoni de gent compromesa vingut expressament per donar suport a la campanya va ser el del Jaime, un activista colombià que treballa amb Mans Unides per dur a terme un projecte amb una tribu indígena, en perill d'extinció, que necessita aprendre tècniques de cultiu i els seus drets per vetllar per la seva continuïtat. Gracias al proyecto de Manos Unidas podemos brindar semillas, insumos para sembrar y para cultivar alimentos, y también el fortalecimiento organizativo que consiste en capacitar a los indígenas para que ellos mismos exijan sus derechos y para que ellos participen de la política nacional y de la política de la cooperación, y que ellos mismos, pues, por supuesto, se autoabastezcan de sus derechos. Uns drets incerts a tot el país, amenaçat pels enfrontaments entre el govern i les guerrilles, que posen en crisi el procés de pau. El Jaime va explicar la situació d'aquest procés, complicat a causa dels crims que hi ha hagut al territori i la desconfiança agreujada a tot el poble, però un procés pel qual cal continuar lluitant. Porque no hay derechos humanos suficientes para la sociedad en general, y hay una población muy grande, excluida, que finalmente pues pasa muchas necesidades, y los niños, los jóvenes se ven involucrados en la guerra, en el conflicto, a falta de derechos y garantías. Es muy importante que se sepa esto, y es muy importante que la colaboración con Manos Unidas se siga dando en todo el país. Però perquè es produeixin els canvis és necessari actuar. L'any passat eren 1.200 milions de persones que patien fam al món. Enguany, 800 milions. La xifra ha baixat, però l'acció encara ha de continuar aquest 2017 amb més gent compromesa per tal d'acabar amb la fam i caminar cap a la pau. Necessita més gent compromesa. I tu? T'hi compromets?